I aquest trimestre al projecte hem treballat el Petit Príncep i avui us venim a presentar-ho a vosaltres. I primer de tot vos convidem a veure un petit vídeo i espero que vos agradi. Quan els vostres avis eren petits, un aviador francès va escriure un conte després de tenir un accident en un desert. En el conte, l'aviador coneix a un nen que viatja per molts planetes. Coses importants de la vida. L'amistat, imaginació, l'amor, la constància, els alumnes de l'Institut Joan Solà hem volgut fer un homenatge a aquesta obra. Per això, vam començar a preparar un projecte. Llegint el llibre. Preparant un guió. As I go to anywhere I flow, sometimes I believe, at times I wish you know I can fly high, I can go low. Today I got a million, tomorrow I don't know. Preparar escenarios. No som actors professionals. Padrí, conta'ns una història de les teves. Va, padrí, va. D'acord, està bé, us en contaré una. Us he parlat algun cop sobre la història del Petit Príncep? No, parla'ns en. Doncs veniu a seure aquí que començaré.
Hi havia una vegada un noi molt ben vestit que es volia dedicar a l'art. Ell va fer alguns dibuixos. El nen va caminant pel carrer amb els dibuixos de l'elefant dins de la boa i a algun adult que creu que ho pot dir bé li fa la pregunta ensenyant-li el dibuix fet per ell. Bon dia, et podria fer una pregunta? I és clar que sí, bon home. Vostè què hi pensa sobre aquest dibuix? És clarament un barret. No, fixa-t'hi millor. És un elefant dins d'una boa. Ah, pues ara que m'ho ensenyes d'una altra manera tens raó. Bueno, gràcies per l'atenció. Escolta, en comptes de dedicar-te a l'art, et podries dedicar a buscar una feina millor, estudiar geografia i història. És que ara la geografia seria molt difícil i l'art és el que més m'agrada. Em sembla bé, però ho podries fer com a entreteniment, perquè no crec que et guanyes la vida amb el dibuix. Després de les recomanacions d'aquest adult, vaig pensar d'estudiar geografia i finalment vaig ser pilot. Padre, jo sí que sé el que era el dibuix. I és clar que sí, perquè els nens teniu més imaginació que els adults. Bé, seguim amb la història. Quan l'artista es va fer més gran, va estudiar per ser pilot i un dia va tenir molt mala sort. Mayday, tinc un problema amb el motor. Les vàlvules 3 i 4 estan atascades. Estic en les coordenades 322, latitud i 100.000 longitud. Hi, you are flying on English spoken area. I don't understand you. Can you repeat, please? M'estic a punt d'estrellar. Tinc un problema amb el motor. Hauré de fer un aterratge forçós. You should land on the Sahara Desert because there isn't any landing track. Com ha pogut ser? Anava perfectament cap a París i ara m'he estrellat aquí, al desert del Sàhara. Qui ets tu? D'on vens? Vinc d'un planeta, o més ben dit, d'un asteroide molt llunyà. He caigut a prop d'aquí i ets el primer humà que veig. Dibuixa'm un xai. Un xai? Sí, que em dibuixis un xai, sisplau. Un xai com vols que te'l dibuixa? Doncs un xai en un tros de paper. Necessito 4 voluntaris perquè m'ajudi a dibuixar. A qui l'he de dibuixar? Dibuixa'm un xai, Un què? un xai. Jo el vaig dibuixar així. No, aquest està malalt. Vinga, fes-me'n un altre, dibuixa'm un xai, D'acord, un xai. jo ho vaig intentar. I aquest? Tampoc no és un xai, és un marrà. Que no veus les banyes, dibuixa'm un xai, Sí, un xai. m'hi vaig esforçar. I aquest? No sé, aquest és massa vell i em vull un que visqui temps. Dibuixa'm un xai, Ja va, un xai. era complicat. I aquest? Sí, aquest sí. Sí? Això és la caixa. El xai que vols és a dins. És exactament això el que volia. Et sembla que necessita molta aigua aquest xai? Per què? Perquè casa meva és molt petita. Segur que n'hi haurà prou. T'he fet un xai molt petit. Aquest és el xai que volia. Mai no n'havia dibuixat. Molt bé, ara passarem a veure els dibuixos dels vostres companys.
aquest xai, però jo veig que està malalt i jo vull un xai que estigui sa i fort. El segon xai és massa gran i al meu planeta no m'hi cabrà. El tercer xai està malalt. No, és massa vell i jo vull un xai que em duri per sempre. A veure... Molt bé. Aquest és just el que volia. El petit príncep s'imagina el seu perfecte dins de la caixa, igual que cada un de vosaltres podeu imaginar qualsevol cosa. Al petit príncep no li agraden gens els arbustos, en especial els de baobab. Sabeu què és un baobab? No! I vosaltres, nens meus, ho sabeu? No ho havia sentit mai. Jo tampoc. Doncs és un arbre molt gran que es troba a l'Àfrica. Ara veureu què passava entre els baobabs i el planeta del món del petit príncep, on es troben l'aviador i el petit príncep. Cada dia, molt lentament i a l'atzar de les reflexions, l'aviador aprenia alguna cosa nova sobre el planeta, de la marxa i sobre el viatge. D'aquesta manera, i al tercer dia, va saber sobre el drama dels baobabs. És veritat que els vents mengen arbustos? Sí, és cert. Ah, que content estic. També es mengen baobabs. Els baobabs no són arbustos, petit príncep, sinó arbres tan grans com esglésies. Inclús si portessis un ramat d'elefants, no n'hi hauria prou per menjar-se'n un sol. Tindria que ficar els elefants uns sobre els altres. Els baobabs, abans de créixer, són molt petits. Sí, és cert, però per què vols que els vents es mengin els baobabs? És una qüestió de disciplina. Quan un pel matí acaba d'arreglar-se, ha d'arreglar el planeta acuradament, perquè si les arrels ho travessen, ho poden fer explotar. És un treball bastant fastigós, però molt fàcil. Ara, si us plau, dibuixa un baobab perquè els nens del teu planeta ho coneguin i els arranquin quan els veguin. D'acord. Són els baobabs que devoren els planetes, són els baobabs els que foraden les arrels. Has d'estar al cas que si no hi ets a temps, dels baobabs ja mai no te'n podràs desfer. Creixen i creixen amunt, molt amunt, grassos tan grassos, no els pots controlar. Dels baobabs si el planeta és petit, estàs perdut si no tens gens de disciplina. Els baobabs o serà massa tard, que els baobabs et prospiren de mica en mica. Creixen i creixen. Aviat, l'aviador s'adonaria d'un nou detall sobre la vida del petit príncep. Semblen genials els baobabs. Sí, i ho són, però si et passes com al món del petit príncep, segurament te canviaria l'opinió. Voleu veure què passava, nets meus, voleu veure què passava al món del petit príncep amb les postes del sol a diferència de la Terra? I tant que sí, padrí. Ho volem saber tot. Doncs no us perdeu ni un detall del que passarà ara. Petit príncep, d'aquesta manera i a poc vaig anar entenent la teva petita vida malenconiosa. Durant molt de temps, l'única distracció que havies tingut havia estat la dolçor de les postes de sol. Vaig saber aquest detall el martí del qual dia quan em vas dir. M'agraden molt les postes de sol. Anem a veure una. Però hem d'esperar. Esperar què? Espera que es pongui el sol. Primer vas fer cara de sorpresa i després vas riure de tu mateix i em vas dir. Sempre em penso que sóc a casa. En efecte, quan als Estats Units és de migdia, el sol tothom ho sap, respon a França. Si es pogués anar a França en un minut, es podria assistir a la posta de sol. Però, per desgràcia, França està massa lluny, i al teu petit planeta tenies prou fent córrer la cadira uns quants passos i miraves el crepuscle cada cop que en tenies ganes.
Un dia vaig veure pondre's el sol 43 vegades. I al cap d'una estona afegies: Saps? Quan estàs així de trist, t'agraden les postes de sol. El dia de les 43 vegades estàs així de trist, doncs? Però el petit príncep no va respondre. Ostres, padrí, m'agradaria molt que passés aquí a la Terra i poder veure 43 vegades la posta de sol. Sí, la veritat és que estaria molt bé. A continuació, el petit príncep i l'aviador van tenir una petita discussió de per què les flors tenen espines i... Padrí, i per què tenen espines? Doncs mira la discussió entre els dos i ho sabràs. Saps si els cordes es mengen les flors? Sí, es mengen tot el que troben. I també les flors que tenen punxes? Sí, per què ho preguntes? És que jo tinc una rosa i és l'única en la seva espècie. Per què els cordes es mengen les flors que tenen punxes? No ho sé, ara estic molt ocupat intentant descarregar aquest cargol. Però el que et pregunto jo és més important que aquest cargol. No entenc per què és important que un corder es mengi una rosa. Quan fa mil anys que els corders mengen flors amb espines i ningú m'està preocupat. Com pots dir això? Si fa milers d'anys que els corders es mengen les flors i tu em dius que no és important la guerra entre els vents i les flors? Si les flors han evolucionat i han fabricat espines, per algo serà, no? Bé, doncs, si tu m'ho dius així, pot ser que sigui més important, però és que ara m'he d'ocupar de coses més sèries. No és seriós el que t'he dit jo? Les guerres entre els vents i les flors? Jo no volia dir això. Ordeno que barallis, els badalls són curiositat. Fa anys que no en veig cap, va, torna a barallar. Em fa vergonya, ja no vull. Doncs t'ordeno que barallis, i a través de tant en tant. No tolero la desobediència, però si cal tindré paciència. Si l'ordenés el general que es tornés ocell marí, i ell mai no m'obeís, la culpa seria només per mi. Esclar, vist així, puc seure? Ordeno que seguis. Senyor, perdona una pregunta. Ordeno que preguntis. Sobre què? El petit príncep va viatjar per diversos planetes i a cada un d'ells es va trobar algun personatge força curiós. Ell va estar parlant amb tots els personatges. Mireu com eren els personatges, observeu. Un súbdito. Ven, acércate para que te vea. El petit príncep mira al seu voltant buscant un lloc on seure, però no en troba, es queda de peu. ¿No sabías que el tema de la educación bostezar delante de un rey? Te lo prohíbo. És que he fet un viatge massa llarg i no he tingut temps per dormir. Estic molt cansat. Al rei li encantava ordenar, però mai manava res que ningú pogués fer. Les neines els explica que governar sobre tot el planeta, fins i tot sobre les estrelles. Entonces te ordeno que bosteces. Para mí esto es algo curioso. Hace años que no voy a bostezar a nadie. Bosteza otra vez. Em fa vergonya, ara no tinc ganes. Te ordeno que bosteces y que no bosteces. Puc seure? Te ordeno que te sientes. Senyora, si m'atreveixo a preguntar-te, Te ordeno que preguntes. sobre què obeixes el teu poder? Pues sobre todo. Sobre tot? Sí, sobre eso y eso. Fantàstic. Les estrelles obeixen? Obvio, obedecen rápidamente. Yo no tolero la indisciplina. Fantàstic.
Dis-li al sol que es pongui. Fes-me aquest favor. Si yo le diera al general la orden de volar de flor en flor como una mariposa o de escribir una historia, y si no me hiciera caso, ¿de quién sería la culpa? ¿Mía o suya? La culpa seria teva. Exactamente, solo se puede pedir lo que cada uno puede dar. Llavors tindré la meva posta de sol. Tu puesta de sol la exigiré, será a las 7:40 del anochecer. Llavors ja no tinc res més que fer aquí. No, espera, te haré embajador. Ministre de què? Ministro de Justicia. Si no hi ha ningú a que jutjar. Te juzgarás a ti mismo. Si logras hacerlo es que eres un gran sabio. Y creo que hay alguna rata por aquí. La podrías condenar a muerte. A mi no m'agrada condemnar a mort. I em sembla que me'n vaig. No, espera, te haré embajador. Les persones grans són molt estranyes, es va dir el petit príncep a si mateix durant el viatge. Al planeta següent hi havia un bevedor. Aquesta visita va ser molt curta, però va fer caure el petit príncep en una gran malenconia. Què hi fas aquí? Bé, I per què veus? per oblidar. Però del què? Per oblidar que tinc vergonya. Però vergonya de què? Vergonya de veure. El petit príncep es va quedar perplex. Decididament les persones grans són estranyíssimes. Es deia a si mateix durant el viatge. Ordeno que barallis els baralls amb curiositat. Bec, Perquè veus bec per oblidar que vols oblidar la vergonya. quina vergonya. La que s'amaga al fons del got, que em fa oblidar-ho tot. La que em barreja a mi colors i m'encén totes les pors. Doncs no ho entenc. Per què? Perquè veus Bec per oblidar que vols oblidar la... Bon dia. Per què acabes d'apagar el fanal? És la consigna. Bon dia. Què és la consigna? Que encengui el fanal. Bona nit. Però per què l'has encès ara? És la consigna. No ho entenc. No hi ha res a entendre. La consigna és la consigna. Bon dia. Faig un ofici terrible. Abans era raonable. La pagava al matí i l'ensenia al vespre. Tenia tota la resta del dia per descansar i la resta de la nit per dormir. I després d'això, va canviar la consigna? La consigna no ha canviat. Aquest és el drama. Cada any el planeta gira més i més de pressa i la consigna no ha canviat. I que ara que fa una volta per minut no tinc ni un segon de repòs. L'encenc i l'apago una vegada per minut. Que bo! A casa teva els dies duren un minut. De borres, ja fa un mes que estem parlant. Un mes? Sí, tio, un mes, 30 minuts, 30 dies. Bona nit. Saps? És una manera perquè descansis com tu vols. Sempre ho vull, perquè es pot ser fidel i mandós alhora. El teu planeta és tan petit que amb 3 gambades en fas la volta. Sol cal que caminis a poc a poc i et quedaràs sempre al sol. Així el dia durarà tant com tu vols. No hi guanyo per res. El que m'agrada a la vida és dormir. Sí que és mala sort. Sí que és mala sort. Bon dia. A
aquest. Tots els altres els més tindrien, les reines, el bevedor, però és l'únic que no es cuida sol d'ell mateix. És l'únic del que m'hauria pogut fer a mi, però el teu planeta realment massa petit. No hi ha lloc per a dos. Y no voy jamás de ver. Ara de dia, ara de nit, i jo el que voldria és anar a dormir. Ara de dia, ara de nit, em passo el dia treballant, no sé què serà de mi. Aquest planeta gira, gira, la consigna no ha canviat. Gira, toca de mi, no tant, no veus, estic perdut, no em queda ni un segon per mi i s'ha marxat. Ara de dia, ara de nit, i jo el que voldria és anar a dormir. Ara de dia, ara de nit, em passo el dia treballant, no sé què serà de mi. Trenca. Uau, quins personatges més estranys, padrí. A mi, padrí, també m'agrada el cierre. Doncs hauries d'estudiar molt, però estic segur que ho podries ser. La feina del fanarer deu ser molt cansada i també molt avorrida. Sí, jo també ho crec, però a ell segurament li deu agradar. A continuació, el petit príncep es va trobar una mica desorientat i va veure una serp que el volia ajudar de la següent manera. Hola, bon dia. Buenas noches. En quin planeta estic? Sobre la Tierra, en África. Ah, és que no hi ha ningú a la Terra? Este es el desierto. No hay nadie en los desiertos. La Tierra es grande. Em pregunto si les estrelles estan il·luminades perquè cada un pugui algun dia trobar la seva. Mira el meu planeta, està just damunt nostre, però que lluny. Es hermoso. ¿Qué vienes a hacer aquí? Tinc problemes amb una flor. On són els homes? Està una mica sol al desert. Se está solo también con los hombres. Ets un animal molt estrany, tan prim com un dit. Pero soy más poderosa que el dedo de un rey. No ets molt poderosa, no tens potes, ni tan sols pots caminar. Puedo llevarte más lejos que un barco. A quien toco lo devuelvo a la tierra de donde salió. Pero tú eres puro y vienes de una estrella. Me inspiras compasión tan débil en esta tierra de granito. Puedo ayudarte algún día si ya sé demasiado de menos tu planeta. ¿Puedo? Oh, ho comprenc perfectament, però per què sempre parles amb enigmes? Porque los resuelvo todos. Uau! Una serp que parla i que dona consells. Impressionant. L'aviador es va començar a despertar del seu somni i va pensar en tot el que li havia passat. Company, què t'ha passat? M'he perdut i m'he estavellat. Si entre els homes sempre t'hi trobes sol. L'aviador recorda tot el que li havia passat al món del petit príncep. Si ja saps que res no dura per sempre, al desert sempre hi ha un fou amagat. I els amics t'acompanyen. Padrí, quina història més bonica. A mi també m'agradaria
viatjar per tots els planetes. El que passa que al final és una mica trist. Sí, nets meus. És una història que a mi sempre m'ha agradat, per això us l'he volgut explicar. Gràcies, padrí. Ets fantàstic. T'estimem. I ara, desafiadors, les reines, els tècnics, els conductors, Bé, des de l'escola us volíem donar les gràcies perquè ens ha agradat molt i hem vist la feina que heu fet. Suposem que les senyoretes us tindran una bona nota, perquè clar, això, a veure, hi ha moltes coses. Bueno, només donar-vos les gràcies i sapigueu que si voleu tornar a venir un altre dia, doncs ja ho sabeu.